Un espectacle inèdit d'Albert Pla i Tortell Poltron és un dels grans atractius del Festival Acustiquet. Es podrà veure el dissabte 3 de setembre al Teatre al Jardí de Figueres. Faran una combinació, o sigui, l'Albert Pla, com diuen el text, és molt pallasso, no?, i el Tortell Poltrona és molt irreverent, també, no? Llavors, doncs, la combinació de tots dos, jo crec que tant el Tortell Poltrona cantarà, que de fet ja ha cantat en algun espectacle i l'Albert Pla farà el pallasso dit d'una manera sèria, no? Vull dir que és un, un, un tio amb un humor molt sàtir, no? I tot això, doncs, pensat pels més petits de la casa. La programació que s'ha presentat per al públic familiar també inclou l'espectacle Jugant amb els clàssics de Lluís Gavaldà dels Pets amb Trau, el comiat de la generació actual de Macedònia a les comarques de Girona, Heavy per xics amb el solo més llarg de la els SP3 del Club Super 3 i, com no, el final de festa amb Diver Kids. Amb l'espectacle inèdit Fem el Criu, on es convidarà el públic a triar part del repertori. És un espectacle que es dirà Fem el Criu, i es buscarà amb la complicitat doncs, de, de la gent, que la gent doncs, voti eh, per aquella cançó que quan era un nen li va marcar doncs, la seva infantesa. Les 6-7 cançons més votades seran interpretades per l'Orquestra Diversiones. Jo crec que serà una cosa divertida on ens podem trobar, suposo, cançons de diferents generacions que passades per el filtratge de Diversiones segur que seran divertides i, i representatives. Enguany la Costiqueta ha vist retallat el seu pressupost i posen interrogant la seva continuïtat. Era un pressupost total que estàvem parlant d'uns 85-86.000 euros no? i aquest any doncs, estarem al voltant dels 40, quasi la meitat. Quasi la meitat. Llavors, eh, si no hi han els diners necessaris, doncs l'única manera és reduir el, el festival. Eh, clar que quan el planteges i hem tingut la sort de ser el festival que té més poder de convocatòria de Catalunya, no és el que vols, per suposat, no? i de fet no l'any passat a la roda de premsa de la ja ho vam dir, que si la no tenia pressupost propi no, no la podríem seguir fent, no? Eh, al final van tenir pressupost propi, però aquest any el pressupost propi s'ha reduït pràcticament en un 50%. Llavors eh, l'hem tingut que acondicionar a la realitat actual. La voluntat de l'Ajuntament, però, és mantenir el festival a través de la nova convocatòria pública d'ajuts per a festivals estratègics. És un final d'una etapa de quatre anys amb el conveni que tenia fins ara amb l'Ajuntament. La voluntat de l'Ajuntament és que continuïn aquest tipus d'esdeveniments per una senzilla raó. S'ha acreditat, ha quedat clar que funcionen. En els casos dels esdeveniments que ja es donen dels grans festivals, i l'Acústica i és un d'ells, funcionen i funcionen molt bé. Llavors el que hem de mirar d'assegurar-nos és la continuïtat dins d'un marc legal que ens ho permeti fer, perquè el que fèiem fins ara no ho podíem fer. Amb 30.000 espectadors en la darrera edició, l'Acustiqueta és per ara el festival familiar amb més poder de convocatòria de Catalunya.